Hi havia una vegada una bruixa anomenada Valgí. Estava al seu laboratori de casa fent pors i magia amb bruixos, com cada divendres. L'olla al foc, anar remenant amb un pal de fusta. Per l'olor de 1000 mofetes, aquesta pòssima tampoc funciona. El meu cabell continua sent de color rosa. Rosa, del color de la innocència, de la delicadesa, de l'amor, de la suavitat, de la ternura. Això no pot ser! Una bruixa no pot tenir aquest color de cabell. Avui és el dia de fer por, així que encara que el meu look no m'acompanyi, aniré a demostrar que sóc una bruixa dolenta i faig molta por als nens. Aniré a espantar uns quants nens mocosos al parc. Va agafar la seva escombra i va sortir volant de casa. Quan va haver fet un parell de voltes a sobre del parc. Ah! Aquest nen sembla perfecte, apartat de tots els nens, amb cara de pocs amics i amb els genolls plens de tirites. Va baixar de la seva escombra i es va presentar davant d'aquell nen. Babú! Babú! Soc la bruixa Valgí i et faré un encanteri terrorífic. I per què hauries de fer això? Va contestar el nen. Perquè avui és Halloween i sóc una bruixa terrorífica. I quin problema hi ha que siguis una bruixa? Oi, perquè les bruixes fan por i fan encanteris i fan desaparèixer els nens dolents com tu. I per què hauries de fer un encanteri amb mi? Va respondre el nen. Oh, marrec! Perquè sóc una bruixa i he de fer coses de bruixes. Encara que tingui el cabell de rosa, he de fer por i he de transformar-te en una granota. Veigues, i per què m'hauries de transformar en una granota? Si a mi no m'agraden els mosquits i avui és el dia de menjar castanyes i panellets. Va respondre el nen. Ai, mare de Déu, per què m'ho ha de posar tan difícil aquest nen? Si sóc una bruixa i he de fer por, avui és Halloween i t'he de convertir en una granota i no es parli més. Però a tu t'agrada fer això que dius? Perquè no tens molta cara de fer por o encanteris d'aquests que dius tan terrorífics i convertir a nens en granotes. Més bé tens cara de ser una bruixa divertida, simpàtica, bona cuinera i de fer dolços de 1000 colors com aquests cabells que portes. Marrec insolent! Jo sóc una bruixa que fa encanteris. Bé, i la veritat és que també m'agrada cuinar. Veus? Ja ho deia jo. Vols venir a casa meva a fer panellets? Perquè avui també és el dia de fer panellets. Panellets terrorífics, clar, però panellets. Podríem fer panellets de colors, de 1000 sabors? Oh, i tant, bruixa Valgí! Vinga, anem! I així és com la bruixa Valgí es va fer amiga d'aquell nen i va canviar una tarda de pòssimes i encanteris per una tarda de panellets i castanyes. I conte, aquest conte s'ha acabat.